Creo que era algo que estaba en nuestro plan de partido, ¿no? El intentar surtir muy intensos, el intentar generar peril y jugar mucha estona a la seva área, porque entendían que si estaban allá podían pasar cosas, ¿no? Y yo creo que el equipo se lo ha fet seu y desde el primer minuto, con tu ben dius, pues hem estat trepitjant área. Así que después, durante la primera part, hem anat tenint altibaixos, pero sí que es cert que crec que es notava que podía pasar algo. La veritat que era la idea del partit, de sortir a pressionar, a buscar-los, a tancar-los a l'àrea, a buscar centrades, acció de perill, sobretot a tenir-los al seu camp, i jo crec que s'ha fet molt bé, ha sigut un treball increïble de tot l'equip i molt contents, que és un resultat més que merescut. Sí, bueno, al final jo crec que hem portat el pes del partit. Sabíem lo que teníem que fer durant els 90 minuts i després el gol, pues, una pilota morta que es queda allà i no dubto en pegar-li.